Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. La comunitat d'aprenentatge Escola Josep Pla està d'enhorabona. Fa escassament tres hores la Generalitat els ha comunicat que han guanyat el premi a l'escola amb millor procés d'ambientalització integral del centre i d'implicació en la millora del seu entorn. Escola Verda. Bueno, doncs avui ens han trucat i ens, hem, ens han dit que havíem estat premiats en el, en el Premi d'Escoles Verdes 2018. És un premi que, que realitza la, la Generalitat de Catalunya i n'hi havia tres modalitats i hem guanyat amb una, amb una d'elles. Des de l'escola han rebut la notícia? Doncs aquesta notícia l'hem rebut, la veritat que molt, molt contents. Ha estat una trucada telefònica i ens hem posat tots molt i molt contents. Molts projectes són els que des de l'escola Josep Pla es duen a terme durant l'any. Fem el projecte PILO, que és eh, recollir totes les piles que tenen els alumnes perquè no vagin al fons marí. Eh, també tenim l'hort, Tenim la bassa, en el qual l'hort els alumnes treballen, planten, acullen i s'emporten a casa per per menjar el que ells planten. Fem el projecte OliClac. Per exemple, el curs passat es van recollir més de 6.000 litres d'oli usat que els alumnes porten a l'escola per reciclar. Això va permetre, entre d'altres aspectes, estalviar quasi 8 tones de CO2 a l'atmosfera i no contaminar prop de 250 milions de litres d'aigua. La idea de presentar les bases en aquest sorteig va ser a darrera hora. I va ser quan? L'any passat vam anar a, a Barcelona en el, quan es van donar el, el distintiu que l'havien de renovar i llavors vam veure que es feia aquest concurs i vam dir, ostres, amb la quantitat quantitat de coses que fem amb els alumnes d'aquest tipus, doncs ens podríem, ens podríem apuntar. Un premi que s'entregarà el dissabte 1 de desembre a Cornellà i seran els, els encarregats de, de la Generalitat de Catalunya. Premi amb una dotació econòmica de 3.000 euros que es compartirà amb un altre centre educatiu. Que, per tant, doncs, és un premi econòmic i un diploma que serà, serà a mitges. Ara sí, l'escola llueix amb molt més orgull que mai el distintiu d'Escola Verda. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.